Meta, alteració. Morfo, forma. Metamorfosi, canvi irreversible de forma, però també de menjar, de medi, de depredadors, canvi de vida. La metamorfosi dels insectes s'ha anat sofisticant en l'evolució, de metamorfosi incompleta a metamorfosi completa, permetent l'aparició d'un nombre major de formes i permetent una gran diversitat d'espècies. Nosaltres volem entendre com l'evolució, utilitzant les mateixes peces, ha estat capaç d'anar sofisticant aquest procés. Quines instruccions han aparegut de nou o quines s'han modificat i han permès la complexitat de formes i de funcionament que veiem avui en dia. En David Martín, en Xavier Franch i l'Helena Casacuberta estudien els diferents processos moleculars necessaris per la metamorfosi completa i com aquests han anat canviant d'organismes més senzills a més complexes. El seu grup de recerca és a l'Institut de Biologia Evolutiva. El nostre grup de recerca, que està constituït per 3 investigadors, el David Martín, el Xavier Franch i jo mateixa, es diu Desenvolupament i Evolució i estem interessats en el desenvolupament dels organismes. Llavors, més concretament, hem decidit estudiar el desenvolupament dels organismes en un procés que és la metamorfosi en insectes, perquè és un procés complex i molt important pel cicle de vida dels organismes que fan metamorfosi. Ho estudiem des d'una vessant de quin és el paper que juguen les hormones en aquest procés. Hi ha unes poques hormones que el que estan fent és controlar tot el procés de transformació des de les formes immadures, les juvenils, a les formes adultes, i el que nosaltres volem estudiar és com l'insecte capta aquestes hormones i entén la senyalització que aquestes hormones indueixen per poder fer tota la transformació morfològica que implica la metamorfosi. Sí, bàsicament la meva línia d'investigació intenta descobrir com les vies de senyalització, que són la manera en què les cèl·lules es comuniquen entre elles, canvien durant la metamorfosi. Són aquests canvis en les vies en la comunicació cel·lular, que han de coordinar tot aquest procés de morfologia que es forma durant la metamorfosi. Es divideix en 2 parts. Una part que és la part més de despatx, que involucraria escriure articles, reunir-se amb els estudiants, reunir-se amb els postdoctorals, amb els investigadors postdoctorals, també amb el Xavi Franch i amb l'Helena Casacuberta per coordinar tots els projectes. I després està la part de laboratori, on allà sí que t'estàs embrutant més les mans, fent els experiments, mirant els bitxos, dissecant-los i fent tots els experiments que dissenyem en aquestes reunions. Bueno, yo estoy estudiando la metamorfosis en Drosophila, que es la mosca de la fruta. Principalmente estudio la metamorfosis de las tráqueas, que es el órgano por donde respiran, y cómo las hormonas que intervienen en este proceso afectan la metamorfosis de este tejido. Y además, alteraciones en este tejido, cómo pueden afectar al desarrollo de otros órganos, como por ejemplo el abdomen. Aquí tenemos la mosca de la Drosophila. Solemos mantenerlas en estos tubos para reproducirlas y para poder trabajar en ellas. Quizá veréis la papilla, que es donde comen y donde ponen los huevos, y los diferentes stocks de Drosophila. Bueno, això són Tribolium castaneum, es coneix com l'escarabat de la farina, i bàsicament jo el que faig és mirar l'efecte de la nutrició en la formació de la pupa. Tribolium té metamorfosis, és a dir, passa del ou que surt una larva i continua 7 estadis larvaris i després passa a un estat de pupa. I després de pupa passa a adult. Jo el que miro és com menjar o no menjar afecta a si una larva passa a pupa o no. Aquest projecte consisteix en observar una mica com afecten la llargada dels telòmers de la mosca drosòfila en el seu desenvolupament, i una de les coses que hem fet, per exemple, ha sigut observar si tarden més temps o menys temps a créixer, a passar de ser ou a ser mosca, passant per totes les fases. I teníem unes quantes mosques
que se'n diuen control, que són unes mosques que ja coneixem si tenen els telòmers molt llargs o molt curts. I amb aquestes doncs, també observem quan tarden per comparar aquest temps amb les altres mosques que volem estudiar. I tenim diferents tipus de mosques i amb una taula doncs, contem 3 fases del desenvolupament, que és la larva, que ve just després de l'ou, la pupa, que ve just després de la larva, i després la mosca. I comparant quan tarden a ser d'una fase a l'altra, podem observar si la llargada dels telòmers afecta o no en el seu desenvolupament. Una de les avantatges que té treballar amb paneroles, tot i que sembli que és una mica estrany i que a la gent li fa molt de repelús, és que aquests insectes són un gran model experimental, perquè tenen, a més, prou tamany com per poder-los manipular. De fet, fem cirurgia amb aquests bitxos, és a dir, els obrim de veritat i els extraiem els òrgans, els manipulem, els hi podem inclús treure òrgans i deixar-los vius per estudiar com aquest òrgan controla i com afecta el procés de la metamorfosis. I tot això, tot plegat, fa que aquests insectes, tot i que siguin paneroles, siguin un gran model d'insectes per investigar. No, de fet la metamorfosi està molt extensa en el regne animal, hi ha molts animals que fan metamorfosis. Per entendre'ns, us poso un parell d'exemples. Les granotes, els amfibis fan metamorfosis, tothom té en ment el capgròs. El capgròs és una granota en la seva forma immadura, en la seva forma juvenil, que es transforma en granota, perd la cua, li surten les potes, i hi ha un canvi morfològic molt remarcable. Les esponges, que nosaltres veiem, per exemple, també a les platges i que ara estan molt de moda perquè hi ha aquestes pujades de gran quantitat d'esponges. Aquests animals viuen gran part del seu cicle vital viuen enganxat al terra en forma de pòlips i després es transformen en aquestes formes lliures que estan surant. Inclús, si estirem una mica el concepte, podríem inclús dir que els humans, per exemple, també fem metamorfosi, no tant des del punt de vista morfològic, que també, sinó del punt de vista fisiològic o metabòlic. Un nen petit passa a través de l'adolescència i la pubertat, es transforma en un organisme adult amb capacitat de reproducció, i hi ha una metamorfosi allà, o sigui que la metamorfosi està molt extensa. La importància de la nostra feina és el coneixement en si, no? Per què serveix aquest coneixement? Doncs a vegades és difícil saber exactament per què serveix aquest coneixement de manera immediata, no? Però és evident que tot el coneixement que anem assolint, pas a pas, ens permet entendre la vida, ens permet entendre els organismes, ens permet entendre l'evolució, com han anat les coses fins aquí, com pot ser que vagin a partir d'aquí, i jo crec que és aquesta la importància de la nostra feina. Entendre com funcionen les vies de senyalització és molt important, no només per entendre com es desenvolupa un organisme, sinó que també estan implicades en molts processos i en moltes malalties, com per exemple el càncer. En el càncer, les vies de senyalització són les primeres que estan desregulades i que produeixen el sobrecreixement del tumor. Llavors, si entenem com funcionen amb el desenvolupament, ens poden donar idees de com es desregulen amb les malalties. I a partir d'aquí, no nosaltres específicament, però altres grups poden utilitzar la nostra informació per trobar teràpies noves del càncer, diguéssim. Per poder entendre com es produeix i poder resoldre aquests problemes, primer s'has d'entendre com funcionen els organismes. O sigui que és molt important estudiar la ciència bàsica dels processos de desenvolupament i d'evolució per després, una vegada entens com funcionen, poder resoldre els problemes que apareixin. La metamorfosi completa bàsicament li dona una importància molt gran, que és que la forma adulta es pot adaptar a nous hàbitats i a nous nichos ecològics, inclús a nou menjar. Per exemple, perquè ens entenguem, una panerola que té una metamorfosi incompleta, les formes immadures, les nimfes, viuen en el mateix lloc que les formes adultes i mengen el mateix, amb la qual cosa hi ha una competició pels recursos alimenticis, per l'aigua, etc.
Les papallones o les mosques, com són tan diferents, una és un cuc que menja, per exemple, la fruita, la mosca de la fruita menja amb fruita i està menjant allà. En canvi, quan surt a l'adult amb ales, pot volar, pot canviar, pot migrar durant distàncies molt llargues i menjar en altres llocs, viure en altres llocs i no hi ha competència. Això li ha permès colonitzar qualsevol tipus de nitxos ecològic que hi ha al planeta. Bé, jo vaig estudiar bioquímica a l'Autònoma i els últims anys de la carrera ja vaig començar a col·laborar amb algun laboratori. Primer vaig treballar en biologia molecular de plantes i després d'allà em vaig passar a fer la tesi al Centre d'Investigació i Desenvolupament, que era del CSIC, amb en Pere Puigdomènech, sobre el genoma d'Arabidopsis, que va ser la primera planta superior que es va seqüenciar. Jo vaig participar en el projecte Genoma. Després, un cop vaig acabar la tesi, me'n vaig anar a Boston, Cambridge, al Massachusetts Institute of Technology, a continuar les meves investigacions i en aquest moment vaig passar a Drosòfila, a Melanogaster, perquè el tema que a mi m'agradava en aquell laboratori es feia amb Drosòfila i em va semblar interessant canviar de model. Al cap de 5 anys vaig tornar cap aquí a Catalunya amb un contracte ICREA Júnior i amb un contracte Ramon i Cajal, i vaig estar amb aquest contracte durant 2 anys a l'Institut de Biologia Molecular de Barcelona, on vaig poder començar l'experiència, d'alguna manera, de començar el meu grup, molt a poc. I després, l'any 2008, em vaig incorporar a l'Institut de Biologia Evolutiva, que és on estic ara. La metodologia que utilitzem és, en primer lloc, utilitzem 3 models o 3 organismes diferents, que són el que se'n diu panerola, un escarabat, que segur que l'han vist moltíssimes vegades, però és l'escarabat de la farina, que a vegades quan la farina es fa malbé surten uns escarabats petits marrons, i utilitzem la mosca del vinagre, o la Drosophila melanogaster, que és la típica mosca que segur que l'heu vist a casa moltes vegades, que és la mosca quan es fa malbé la fruita, ella no és mosques petites, o fins i tot dins el vinagre, a vegades, perquè els agrada molt el vinagre, estan a dintre. Doncs utilitzem aquests 3 tipus de models per comparar diferents tipus de metamorfosi. Llavors, la metodologia que utilitzem és, bàsicament, utilitzem 2 tipus d'eines, les eines genètiques, que es poden utilitzar a Drosòfila, és a dir, el que fem són mutants d'un gen determinat, és a dir, li traiem aquest gen i estudiem què li passa en aquell organisme quan no té aquell gen concret. A partir d'aquí pots saber quina funció té aquell gen concret en el desenvolupament, o en la metamorfosi en aquest cas. Llavors, amb altres organismes en el qual això no és tècnicament possible, el que fem és utilitzar una tècnica que es diu d'RNA interferència, que el que es fa és injectar un RNA que al final és el mateix, és a dir, que el que fa aquesta tècnica és treure el gen que tu vols estudiar. Llavors també utilitzem aquesta tècnica a Tribolium i a Blatella, que és la panerola i l'escarabat, per estudiar què passa quan no hi és aquest gen. Llavors, quan comparem els diferents fenotips, que el fenotip és el que tu veus quan no hi ha aquest gen, comparem entre els 3 organismes, podem al final també no només saber el paper que té aquest gen amb la metamorfosi, sinó també com ha evolucionat aquest gen al llarg del temps, perquè diguéssim la panerola és una mica més primitiva i Tribolium i Drosophila són més evolucionats, amb la qual cosa pots veure els canvis que s'han produït durant l'evolució. Per mi les aficions són importants. Penso que una persona necessita desenvolupar moltes de les seves facetes. Jo com a afició principal o manera de viure m'agrada l'esport. Aprofito la localització que tenim aquí per anar a nedar quan puc al mar, per anar a córrer, i també faig ioga, que és una de les coses que m'ajuda d'alguna manera a calmar la ment mentre cuido el meu cos. Són coses que m'agraden. Sí, una de les meves aficions és el que avui en dia es diu com a runner, o sigui, soc un corredor, m'agrada molt córrer, i entreno bastants dies a la setmana i és una via d'escampament
per mi, perquè m'agrada molt anar a córrer. A la família i en el meu cas m'agrada molt llegir, m'agrada molt fer esport. Participo també en aquesta febre que l'ha agafat a tothom de córrer una mica, també de jugar a bàsquet amb amics, d'entrenar un equip de nenes petites d'una escola de bàsquet. O sigui, intentes estar una mica actiu per també desconnectar una mica, tot i que es pot fer bastant poc perquè la ciència és molt absorbent. La temperatura i la humitat són molt importants perquè l'animal, és una mica com nosaltres, no? Si no estàs en una temperatura amb la qual estàs còmode, no et desenvolupes bé, diguéssim. Els insectes també fan això. Per exemple, Tribolium, si li canvies, o Drosophila, tots els insectes, si els hi canvies la temperatura, el que fan és alentir, si els hi baixes la temperatura, el que fan és alentir el desenvolupament, és a dir, van més lents, perquè aquella temperatura no és l'òptima. Si els hi puges la temperatura, el que van més ràpid, és a dir, la metamorfosi la fan de manera més ràpida. Amb la humitat passa una cosa similar, i el que és crític és el menjar. Sí que s'ha vist que necessiten tenir un pes determinat perquè la metamorfosi es pugui donar lloc. Si no arriben amb aquest pes determinat, la metamorfosi no es produeix. Diguéssim que es manté com a larva o es queda arrestat amb aquell estadi de desenvolupament que estigui i no tiren endavant. Per tant, el menjar és important, és bastant lògic. Nosaltres, si no mengem, tampoc no creixem. És el mateix amb els insectes. Per tant, el menjar és molt important. Bé, el meu interès per la ciència va ser perquè quan feia la carrera, una de les últimes assignatures que vaig fer era Biologia del desenvolupament embrionari, que em va agradar moltíssim, i a partir d'aquí va ser quan vaig tenir un interès genuí en conèixer com els processos genètics regulen el desenvolupament d'un organisme. Bueno, suposo que devien ser diverses coses. Evidentment, quan em vaig posar a estudiar, jo vaig estudiar bioquímica i anar assolint coneixements que em permetien entendre a nivell molecular, el primer nivell de tots, moltes de les coses que veia, doncs és una cosa que em va atraure molt. També tenia certs contactes amb la ciència, perquè tinc un germà 10 anys més gran, que també és científic, i suposo que el parlar amb ell o veure el tipus de vida que ell portava també m'agradava. Doncs que ho siguin. Que ho siguin, que si ells realment tenen la intuïció de que això és el que els agrada, que és una feina que realment et permet anar canviant, té les seves parts rutinàries, però jo crec que molt menys que altres feines, perquè no saps mai on et portarà el que comences a investigar. És que si ells tenen realment la intuïció de que aquesta feina els agrada, que ho siguin, que no escoltin totes les coses dolentes que es diuen i que tirin endavant. Els diria que, primer de tot, han de tenir clar que la feina de científic és molt vocacional. Llavors, que si tenen realment vocació, els agrada molt, que endavant i que facin tots els esforços, però que tinguin clar que tampoc no és una feina fàcil. Home, jo els diria que qualsevol mínima oportunitat que vegin per entrar en contacte amb aquest món, que intentin perseguir-la fins a aconseguir-la. Perquè de vegades hi ha gent que diu no, és que jo no podré entrar, no podré arribar, segur que no m'agafaran. Però si no ho intenten, segur que no els agafaran. Si ho intenten, hi ha una mínima possibilitat de que puguin arribar a fer coses així. Perquè és molt enriquidor per la persona. Bàsicament, la metamorfosi incompleta dels insectes és la forma més primitiva, més senzilla de metamorfosis. Aquesta metamorfosi la presenten, per exemple, insectes com les paneroles o els grills o les llagostes. I bàsicament el que es caracteritza és que l'insecte que eclosiona de l'ou, que surt de l'ou, és un adult en miniatura, i les úniques diferències bàsiques que pots apreciar és que no tenen ales. Llavors aquests insectes van creixent a través de les diferents mudes i quan arriben a l'últim estadi immadur, abans just de passar a adult, es produeix la metamorfosis, li apareixen les ales, li surten les ales, que és el veritable procés metamòrfic, també li surt la genitàlia internament, etc. Però tu pots apreciar que li surten ales i quan es transforma en adult han sortit ales. La metamorfosis completa és portar aquesta idea a tot l'organisme, com per exemple passen les papallones o en les mosques o en els escarabats, que és que
L'insecte juvenil que surt de l'ou té forma de cuc i no s'assembla de res a l'adult, i durant la metamorfosi tota l'estructura larvària, tota, es destrueix, no només apareixen les ales, sinó que apareix tot. Apareixen les potes, apareixen tot el tòrax, el cap, les antenes, i hi ha una remodelació completament. És tan gran la remodelació que no té res a veure la forma d'un cuc immadur a una papallona amb ales, per exemple. La veritat és que l'ambient és una de les coses que respira aquí a l'IBE, és una de les coses que em va impactar més perquè al no haver treballat mai dins un laboratori no sabia quin era el mètode de treball, les relacions i tal. I ja des del primer dia vaig veure que realment, tot i que hi ha diversos grups, entre tots ells es porten molt bé, hi ha molt bon rotllo, i m'ha agradat molt perquè hem pogut estar de primera mà treballant de colze a colze amb investigadors, els hem pogut preguntar i fins i tot investigadors d'altres grups, si hem necessitat alguna cosa, doncs els hi hem pogut demanar a ells. Ha sigut molt enriquidor i realment no m'esperava que fos així, em pensava que seria més seriós. La veritat és que sempre que els hem demanat alguna cosa estaven, per exemple, en els microscopis i qualsevol cosa i ho han deixat per venir-nos a ajudar, totes les preguntes que hem tingut ens les han respost i sempre amb un somriure, vull dir que és una de moltes de les coses positives que m'enduc d'haver estat aquí, el poder haver treballat amb investigadors tan bons, tant a nivell científic com a nivell personal. Home, la societat ha d'estar assabentada del que passa a la ciència perquè la ciència és coneixement, no? I tot coneixement és bo per a la societat. En menor o menor grau, jo penso que hem de fer arribar la ciència a la societat de manera que s'adoni que aquest coneixement existeix. Llavors, qui vulgui aprofundir més, doncs que tingui eines per poder aprofundir més, tant a nivell divulgatiu, esclar, i qui no vulgui aprofundir més, doncs que ho deixi allà, però que hi hagi un contacte amb la ciència, i sobretot la ciència que es fa molt a prop de casa seva, doncs és important. És important que la societat, és a dir, una societat que tingui molt coneixement, sempre serà una societat molt més desenvolupada i molt més creativa que altres societats. Per tant, és important que la gent, la societat, i amb això m'incloc jo mateix, estigui assabentada dels avenços científics que es fan, perquè això impulsa la creativitat i a nivell, ara està molt de moda, a nivell d'emprenedoria, si tu tens molts coneixements, se't poden ocórrer idees i formar la teva empresa o formar el teu grup de recerca o el que t'interessi. Per tant, és molt important estar assabentat del que es fa aquí i arreu del món. Ha d'estar assabentada en primer lloc perquè bàsicament el 90% de la investigació que fem ho fem amb diners públics, és a dir, ens estan pagant ells per fer el que estem fent i per tant és just, no només és just, sinó que és necessari que sàpiguen en què estan invertint aquests diners perquè entenguin quin és el retorn que tenen d'aquesta inversió. Per altra part, també per entendre que molta de la biomedicina i de la tecnologia que els està arribant per funcionar en el dia a dia ho estan aconseguint gràcies a investigació en ciència bàsica com la que estem fent nosaltres durant els darrers molts anys. Vull dir, això no és una aplicació ràpida i directa, llavors tens que continuar invertint per poder continuar vivint bé i resolent els problemes que ens apareixen dia a dia. És el privilegi de poder arribar cada dia a fer feina i sentir-me com un nen petit, és a dir, com una persona que és capaç de dedicar el temps a descobrir coses, a jugar amb coses. Aquesta vegada es diu organismes vius, però és en realitat com els nens petits que juguen per entendre les coses, i això és el que ens fa nosaltres. I això canvia, i canvia cada dia, i canvia cada mes. No és un treball rutinari, i això és molt gratificant i no ho canviaria per res, segur. Perquè, clar, la ciència estàs al límit del coneixement, llavors hi ha coses que funcionen i coses que no funcionen. Però aquelles que funcionen et donen tanta satisfacció que quan realment trobes alguna cosa et motiva tant que segueixes endavant. Perquè és una feina que no saps mai on et portarà. No és allò, tinc aquesta feina i s'ha acabat. Aquesta feina, tu comences a investigar una cosa i acabes investigant-ne una altra. I això per mi és molt important, la novetat, les coses que no t'esperes, i també és una feina que em permet seguir la meva intuïció. També és una feina
És una feina que et permet conèixer gent de molts llocs diferents, viure en llocs diferents, tenir intercanvis amb cultures diferents, contrastar les teves maneres de pensar i les teves idees amb molta gent, de manera que pots conversar, pots tenir... Part de la feina és la conversa, no? I això és una cosa molt important per mi. Trobo que és una cosa que disfruto.